Estic enamorat de Villarreal. L'altre dia la Xulla. I ara he de un resum de com ha anat el candidat de l'alcaldia de poble. Senyor alcalde, en estos cartells electorals que posa vot el que pensa, el que pensa és que és molt cabut perquè no hi cap el cap dins del cartell. Vale, reconec que sóc cabut, però vostè és un xapas que va donar xapetes a tot el món en festes. I vostè què? Que repartia gotets, eh? Què volia, bufar a la gent? Tat? Tot lo mal és per culpa de empastres del PP? Soc Maria Fajardo, la de Compromís, i vull ser la primera alcaldessa de Vila-real. En la sèrie era mare de dragons, però en l'Ajuntament soc mare de mamons, perquè està tot plet. Des d'Unides Podem volem apostar per els grups de música locals com Los Dalton, el millor concert de la història, i també per deports tradicionals, com el guinyot, i anem a colxar els banquets de les taules de pedra del Llauraor. Ciudadanos volem una Vila-real neta i no com fins ara, que està tota plena de pissarraes. N'hi han dos veïnes que jo veig cada 2 per 3 que van xerrant mentre els gossets xicotets, el que coneixerien vulgarment com dos llepafigues, van vinga a la pissarraeta, a tots els portalets, a totes les faroletes. Des de Vox han vingut així a parlar del parany i de bous. I de bous i de parany. I de parany i de bous i de bous i de parany.